Al mateix moment, de 6:45 de la tarda a 8:45, prop de 180 mesquites d'arreu de Catalunya van obrir les seves portes a totes les persones alienes a la comunitat musulmana. Aquesta era la primera vegada que el col·lectiu islàmic de Cardedeu donava l'oportunitat als vilatans de conèixer com és i què es fa en aquest espai de l'Avinguda de Mare de Déu del Pilar. Farem perquè la gent que pugui passar a veure la mesquita per dintre i a molta gent que diu la mesquita sempre tancada, sempre... No, la mesquita oberta per tot l'any, per tot el que vulgui entrar. I avui, cada any, farem la mesquita oberta per tot el que pugui venir. A mi m'agrada que venguin tot, parlem, mengem, bailem, fem tot. L'objectiu de la festa no és altre que el de normalitzar la relació entre musulmans i la resta de ciutadans. Encara falta molt per saber de la gent d'aquí musulmana, de l'islam i també de la cultura, perquè vostè sap que la cultura musulmana té sigles i sigles de convivència i per això volem que a partir d'aquesta oportunitat que les portes obertes, que farem moltes portes obertes per fer-lo realitat, que tot el món saben que aquí existeix una comunitat musulmana que realment vol integració i molt més. Un cop descalçats, els visitants van poder passejar per l'espai encatifat de la mesquita i provar algunes de les delicatessens de la cultura marroquina. Tot està fet de almendres, frutos secos, una jornada per desmitificar la cultura àrab, per trencar tabús i fronteres i per enaltir i motivar la convivència pacífica entre uns i altres.